perquè s'enfronta precisament a l'equip amb més gol de la segona volta. A les 5 darreres jornades, cap davanter vermell ha marcat i avui han afinat punteria. I voleu saber qui ha estat el més encertat i de l'estrella del partit davant del Tenerife. Marco Asensio ha tornat a demostrar la qualitat que té als peus. Carreras ha avisat avui que té pensat fer pocs canvis. La defensa podria ser la mateixa, sobretot al centre, en Ximo ja recuperat. L'objectiu està clar, guanyar Valdebebas i canviar la tendència. Si no recordo malament, seguiria el tercer cop que es guanyen dos partits seguits, i quan un equip guanya dos o tres partits seguits, la diferència, amb l'igualada que està a la Lliga, la diferència que agafa és brutal, és abismal, i sobretot amb confiança. Però bueno, no sabem què passarà a Valdebebas com per pensar que passarà el dia al rec, no? Però clar que anem a buscar la victòria, per molts motius. Un dia més, l'ambient ha estat immillorable a Son Bibiloni. Guanyar fa riure i tothom sembla estar motivat per convèncer Carreras. Canvi d'entrenador, pues pone las pilas un poco a todos. Alguno que las tenía medio dormidas y otro que igual no las había ni encendido. L'entrenador català es va estrenar davant el filial del Barça i diumenge li tocarà el filial del Madrid. El tècnic espera que el seu equip pugui tenir el control del partit. Hem de buscar això, que no sigui un partit d'anar i tornar, que sigui un partit de control, que el puguem controlar també nosaltres, a pesar que juguem a fora, o sigui que ens sentim dominadors del partit. Això és el que intentarem. Si hem de fer un paral·lelisme del Mallorca amb l'escola, podríem dir que el primer i segon trimestre l'equip va suspendre i que sembla que ara està començant a reaccionar per aprovar final de curs. I si és cert que la progressió és adequada, puede ser adecuada, puede ser muy buena, puede ser excelente, puede ser buenísima, puede ser mal. La progresión es adecuada, ¿no? Como las notas del colegio. I d'aquest diumenge toca superar un difícil examen.